quan es va pensar aquest webinari, estàvem en un moment en el que el context ens portava en aquest tipus de docència, en aquesta docència en modalitat híbrida. I en el moment en el que l'estem compartint, tornem a estar en una situació on el context o el model seria d'una modalitat virtual, degut a les necessitats derivades de la situació actual en la que estem. Per tant, el denominador comú és que el canvi és constant en tot moment. Però què ens hem trobat? Si recapitulem una miqueta del març passat, fins a ara ens hem trobat que hem hagut de passar d'un model de docència presencial, no oblidem que com a universitat som una universitat presencial, a un model de docència híbrida. Una situació en la que anteriorment el present actual i la situació actual derivada de la Covid, fonamentalment la docència era presencial, un context aula com el que veiem a l'esquerra, el docent, una pissarra, els estudiants, tots junts, i els vídeos venien a enregistrar-se, no venien de fora, en aquesta fotografia venien a... És una notícia d'un inici de curs o d'un procés de selectivitat d'aquí de la universitat. I d'aquest context hem passat, en cosa de 7 mesos, a una situació en la que la docència, la imatge que tenim a la nostra dreta, es veu una professora en una classe amb reduït, els estudiants mantenint una distància de seguretat, un gel hidroalcohòlic, mascaretes, la pantalla del monitor i a darrere seu una pantalla en què està projectant el que es veu a l'ordinador. Hem hagut d'adaptar-nos d'un model presencial a un model híbrid, un model en el que combinem presencialitat amb virtualitat mediada principalment pels recursos i per les potencialitats que ens ofereix el campus virtual, ja sigui accedint-hi des d'un dispositiu mòbil com pot ser l'ordinador, ja sigui des del dispositiu mòbil, com pot ser un telèfon, un smartphone. El característic o el determinant ha estat sobretot el canvi sobtat en el que ens hem vist sotmesos. Sí que és cert que tenim força experiència com a universitat en l'ús del campus virtual, portem des de 2005, si no falla la memòria, utilitzant Moodle, i totes i tots vosaltres teniu molta experiència en la docència, sobretot en la docència presencial, però també d'uns anys cap aquí en docència en altres modalitats, en modalitat semipresencial, en modalitat virtual. Aquests dos últims models, fonamentalment en el cas de signatures de màster majoritàriament, i en titulacions que han sigut preconcebudes inicialment ja amb aquesta modalitat diferent a la presencial. La diferència ha estat aquesta, el canvi sobtat, que ens ha portat en molt poc temps i de manera urgent a haver de repensar la relació que tenim pel que fa a l'espai i pel que fa al temps amb els nostres estudiants. No? Ens trobem en situacions en les que conviuen estudiants que estan presencialment en una banda del mirall, poden estar presencialment a l'aula i altres poden estar presencialment però en una altra dimensió del mirall, en un format virtual, seguint-nos des de casa seva a través d'eines de videoconferència, com pot ser el Teams, que estem utilitzant últimament. Per tant, canvia aquest espai en el que ens relacionem. Ja no és multidimensional, podríem dir. Tenim alumnes presencials, tenim alumnes virtuals, i a més canvia també la perspectiva i l'ús del temps que fem. El temps d'una assignatura és el mateix, són els crèdits que pertoquen en cada assignatura, però com gestionem i com utilitzem aquest temps, ja sigui preparant prèviament la docència o interactivament impartint la docència o posteriorment fent el seguiment dels estudiants, canvia. Ens trobem en situacions en les que podem estar coincidint amb els estudiants en el mateix temps i fem activitats síncrones, com pot ser la classe presencial física de tota la vida o com pot ser també una classe presencial per videoconferència, que té una hora d'inici i una hora de finalització. Hem de coincidir necessàriament en el temps. Per tant, hi ha una presencialitat, encara que sigui mediada per una eina. I després tenim
tot el conjunt d'activitats asíncrones, no? Com poden ser doncs, i tot aquell temps de treball autònom que preveiem per als estudiants, no? Com pot ser, per exemple, doncs, una activitat de tipus debat en un fòrum en el campus virtual. De la combinació d'aquestes possibles combinacions d'espai-temps, més les característiques que pugui tenir una assignatura, si és de grau, si és de màster, en l'àmbit de coneixement, donarà lloc a diferents i a múltiples realitats, no? I ha donat lloc també a molts conceptes. Alguns són nous, altres són evolucions de conceptes que ja coneixíem, no? Tenim des de la docència presencial, a la que ens referíem anteriorment, tenim la docència virtual, tenim la docència semipresencial, que últimament també se l'anomena docència híbrida o docència mixta, amb la idea de ressaltar aquest aspecte de combinar aspectes propis de la docència presencial clàssica, per dir-ho d'alguna manera, amb aspectes propis de la docència virtual. Per tant, d'entrada podríem pensar que la docència híbrida ens ofereix, ens presenta una potencialitat, una oportunitat per poder aprofitar el millor dels dos mons, no? Del món presencial i del món virtual. Després també fa uns anys es parlava molt de classe invertida i segurament sortiran nous conceptes i noves paraules per fer referència a aquesta diversitat de situacions a les que s'està donant lloc en la situació actual. En qualsevol cas, el que ens interessava destacar és que si posem en els dos extrems la presencialitat respecte a la virtualitat, no es tracta tant d'una lluita d'espases entre un model presencial, a vegades identificat amb un model més clàssic, que podríem representar amb el llibre analògic, respecte a la docència virtual, que podem representar doncs, amb un ordinador i amb els recursos que podem utilitzar fent ús de les tecnologies digitals. No es tracta tant, com dèiem, d'un enfrontament entre dues visions, sinó una complementarietat. Una complementarietat que ens ha de permetre, quan és possible, gaudir d'una presencialitat física, utilitzar-la en favor dels objectius que tenim, i quan no és possible o simplement desitgem fer-ho en una modalitat virtual, prendre unes decisions que ens permetin aprofitar al màxim aquests recursos. Per tant, no parlaríem d'un únic model, sinó de tants models com realitats tingui cadascú de vosaltres a la seva docència. Com a consell, per dir-ho d'alguna manera, una paraula que no m'acaba d'agradar massa, no? Però en la situació actual, en la que, com us deia al principi, si alguna cosa és comú des del, ja no del març fins ara, però si una cosa s'està mostrant de manera permanent, és que no hi ha res permanent, que hi ha un canvi constant i que ens hem d'anar adaptant. I en aquest context, una possible estratègia pot ser repensar l'assignatura que impartim o que compartim per ser impartida en una modalitat virtual. De manera que això ens portarà a veure quines activitats podem fer de manera no presencial o virtual i quines activitats o situacions requereixen sí o sí d'una presencialitat física. Aleshores, sent conscients de que el temps de presencialitat física és menor del que teníem anteriorment, haurem de veure com podem reajustar el procés. I segur que entre tots i totes acabarem trobant l'encaix, sí? I cadascú de vosaltres l'acabarà trobant en el context de la seva assignatura. Potser no al primer intent, cap problema, keep calm, seguim treballant-ho, seguim intentant-ho i en aquests moments doncs, tots i totes estem en un procés de learning by doing, no? Anar provant en funció de les possibilitats que tenim en cada moment, de les possibilitats de presencialitat que tenim en cada moment. Per trobar aquest encaix, a part de l'assaig i error, doncs, ens pot ser útil tenir algunes referències. Jo aquí us n'he deixat una. Un autor de referència que mencionava ahir o abans d'ahir un company, Francesc Esteve, de la Universitat Jaume I, també en un webinari sobre avaluació en el context actual, citava aquest llibre de Bates. És un llibre de 2015, però que és considerat un clàssic pel que fa referència a la formació online, en línia. Us he deixat l'enllaç per accedir directament a la seva pàgina web. Si busqueu Tony Bates, trobareu de seguida aquest recurs i és un llibre que us podeu descarregar
gratuïtament. Aborda temes que van des de la, des dels mètodes d'ensenyança presencial fins a l'ensenyança online, passa pels MOOCs que van estar tan de moda durant un temps i que encara són, són molt útils. Ens planteja una sèrie d'aspectes i a més ens dona l'oportunitat doncs, de reflexionar i de practicar un llibre que ens pot ser molt útil a tot i a totes. Però també tenim una altra referència, que al meu entendre és una referència clau, que és una referència col·lectiva, que és tota l'experiència que anem acumulant entre tots i totes ja no en aquest moment d'adaptació, sinó en tot el temps que portem treballant fent servir doncs, el campus virtual. Som i sou un col·lectiu de referència i entre totes anem trobant preguntes i entre totes anem trobant respostes i anem trobant algunes idees que ens permeten adaptar-nos a aquesta situació. I aquest és l'objectiu del webinari d'avui, en el que ara dono la paraula ja a Tània, que ens presentarà algunes idees que ens poden ser útils per dur a terme una assignatura en modalitat híbrida. Endavant, Tània, quan vulguis. Gràcies, Tarek. Bé, bon dia a tots i totes. Jo sóc la Tània i ara, de seguida que el Tarek deixi de compartir, us compartiré l'altra presentació. Gràcies, Tarek. Vale. Bé, és una mica el que comentava el Tarek. La idea és donar-vos algunes idees que hem extret del model de virtualització de la URB, que és possible que ja conegueu també arrel dels webinaris que vam fer durant el confinament. I a través d'aquí, pues, i una mica canviant la perspectiva de que ara mateix ja potser no parlarem de que utilitzeu el nostre model de docència virtual, sinó que implementeu allò que us sigui útil donada la situació i us les presentem amb un exemple d'aula virtual que hem preparat per l'ocasió, d'acord? Dit això, i ja molt resumidament, després de la introducció que ha fet el Tarek, evidentment la situació ha canviat, el moment en el que ens trobem ja és més evolucionat del que ens trobàvem en el moment de la pandèmia. I pel que fa a models docents, a mi m'agrada dir que ens movem en un continu, no? On des d'una presencialitat que es troba en un extrem i una virtualitat que es troba en un altre, estem en continu desenvolupament, un continu aprenentatge. Ara potser ja no hi ha un nom concret per dir-li a aquest model de docència que estem duent a terme ara mateix. No? El que sí que és clau és que és un moment en el que hem de ser molt flexibles, però que d'altra banda també hem de ser molt planificats. No? I que ara en parlarem quan entrem una mica en cada punt, però la idea que crec que ha de quedar molt clara en aquest webinari, que crec que us pot ajudar molt, és que tot allò que ja tingueu planificat serà una feina menys que tindreu i serà quelcom bo, no?, per si la situació canvia. Perquè quan ja tenim les coses planificades és molt més fàcil fer canvis que si anem programant sobre la marxa. Val? La presentació és molt semblant a la que fèiem servir durant el webinari del model de docència virtual de la URB. Hem canviat algunes cosetes, d'acord? Però bueno, per si us resulta familiar, d'acord? Com a premissa, no? Ja ho hem dit, estem en un moment en el que no podem repetir a distància o no podem reproduir a distància el que fèiem presencialment i, per tant, això dona peu a fer un replantejament de la nostra assignatura. No? Ja parlo en context d'assignatura perquè potser és la mínima unitat que tenim ara. Cada professor decideix com impartirà la seva docència en la seva assignatura. D'acord? I pues dintre de que evidentment no podem fer el mateix, doncs hem de replantejar-nos com ho farem. No? No vull estendre'm en les definicions perquè ja ho hem parlat, però bé, la docència híbrida el que d'alguna manera ens permet és tindre el bo dels dos mons, que ja us ha comentat el Tare, tot allò bo que ens dona la presencialitat, el contacte, allò de poder veure les cares dels nostres estudiants i dir m'estan entenent o no m'estan entenent, per exemple, i de la part de la virtualitat, pues, totes les eines 2.0 que tenim a l'abast, del fet de poder estar connectats en tot moment, de poder compartir coses en línia, bé, també té molts avantatges. Però sí que un canvi molt important que crec que s'ha de ressaltar respecte al canvi entre una presencialitat i una virtualitat és el fet de que
en una virtualitat els estudiants són més o l'aprenentatge es centra molt més en la tasca que fa l'estudiant, d'acord? I això anirem remarcant al llarg de tota la presentació. I el fet és que a partir de l'activitat que fa l'estudiant amb tot allò que nosaltres com a docents li hem preparat és com es genera l'aprenentatge, és el motor de l'aprenentatge. I per tant, aquí és com que queda molt clar, no? Que si centrem tota l'activitat asíncrona al paper que ha d'anar desenvolupant l'estudiant, estarem pensant més en evidentment, en una docència més centrada, més personalitzada en cadascun dels nostres estudiants. Això no ho dic jo, ho vam extreure també d'un article de l'Eric Zamur, no? Que deia que a mesura que anem més a allò asíncron, ens estem centrant més en aquest estudiant que és, en definitiva, la persona que està aprenent. Sí que en el procés d'ensenyament-aprenentatge aprenem conjuntament docents i estudiants, però, evidentment, la nostra tasca és ensenyar o donar les eines necessàries que necessiten els nostres aprenents per aprendre i per avançar en allò que estiguin estudiant, d'acord? Aquesta presentació la tindreu també a l'aula de Webinar Stack, per si algú li interessa, ja la teniu disponible. Bé, llavors, en aquest sentit, doncs, evidentment, hem de potenciar molt l'autonomia de l'estudiant i també la cohesió de grup. Ens trobem en una situació a distància que és possible que els nostres estudiants doncs no es coneguin molt entre ells i aquí el treball de la cohesió de grup serà molt important i això ho podem fer amb totes les eines virtuals que tenim integrades o no integrades dintre del campus virtual, d'acord? Empoderar a l'estudiant significa que nosaltres, com a docents, els hem de donar totes les eines perquè ho puguin fer. I una de les claus és tindre la nostra aula virtual ben organitzada, on trobem la informació de manera clara, organitzada i potser fins i tot consensuada amb els nostres estudiants, no? Potser quan parlàvem del model de docència virtual de la URB, sí que parlàvem en context titulació, en conjunt, no? I dèiem que totes les assignatures de la mateixa titulació havien de tindre un aula tipus, seguint un mateix patró, no? Ara la situació és ben diferent, no? I és possible que en la mateixa titulació els estudiants pues, tinguin aules molt diferents. Aquí cada docent prepara una mica la seva. Però si aquestes idees que us donarem avui us donen alguns tips, no? Algunes idees per poder fer que siguin una mica més estàndards, això també ajudarà molt als estudiants a situar-se, d'acord? Llavors, això és clau per incentivar o per promoure aquesta autonomia dels estudiants. També el tema de la cohesió de grup. Parlem de que els estudiants han de fer activitats en grup, però no deixem de banda tampoc les activitats individuals. També per la situació en la que ens trobem, és possible que hi hagi estudiants que tinguin dificultats per fer treballs en grup i també els hem de donar l'oportunitat de lluir-se com a éssers individuals, no? I que puguin fer també activitats en aquest grup, d'aquesta forma, no? De manera individual. Per tant, i també crec que és algo que veureu al llarg de tota la presentació, la diversitat és la riquesa i tot el que puguem oferir als nostres estudiants en diversos recursos, de diverses maneres, en diverses plataformes, tot això enriquirà també el seu procés d'aprenentatge, val? I també una altra cosa molt important és que en el moment de dissenyar la nostra assignatura ho fem també pensant en quines competències volem desenvolupar en els nostres estudiants, no? Quines competències volem treballar. I això ens porta a pensar en la planificació inversa que us presento ara mateix. La planificació inversa, i aquí no m'estendré massa, és simplement el fet de pensar com estructuraré la meva assignatura o com plantejaré tots els continguts i tot el treball de la meva assignatura basant-me en quines competències o què m'ha de demostrar l'estudiant quan acabi aquest procés, quan acabi aquesta assignatura. Això em porta a pensar després en quines evidències necessito jo
per cerciorar-me de que aquestes competències s'han assolit, que seria la part de l'avaluació, i això em fa pensar en quines activitats necessito perquè els estudiants deixin aquestes evidències que em demostraran aquestes competències, no? És una mica aquest el fil. Després, evidentment, no hem de deixar de banda en quins recursos dono jo als estudiants perquè puguin portar a terme aquestes activitats que jo plantejo i com que en aquest procés l'estudiant és el centre del seu aprenentatge, jo com a docent sóc el seu guia i per tant també he de tindre en compte com acompanyaré l'estudiant en tot aquest procés. Val? Aquí serien una mica tots els estaments aquests que us presentem aquí. Val? Llavors, en aquest sentit, el docent passa en un segon pla, ja no ara, ja fa molt de temps, no? Som els guies i la nostra labor és seleccionar bé quins recursos farem servir, quines activitats dissenyem i per d'alguna manera assenyalar-los en aquest mapa quin és el camí que han de recórrer per tindre una bona experiència d'aprenentatge a la nostra assignatura. D'acord? No és qüestió de crear nous continguts, sinó d'aprofitar el que tenim i de nodrir-nos de tot el que tenim a la xarxa, que hi ha moltíssima informació, moltíssims materials, i contextualitzar-los bé en la nostra assignatura. Vale? Després passaríem a parlar de l'avaluació. I això tampoc no és res nou, no? L'avaluació s'ha de plantejar sempre com quelcom continu, formatiu, que ajudi l'estudiant en tot moment a avançar en el seu procés d'aprenentatge. Pensem, per exemple, en una pràctica, ara potser ho porto al terreny presencial, però segur que ho enteneu igualment bé. Una persona que ha de fer les pràctiques de cura d'una persona que està malalta i ha de fer el cosit. Si aquesta persona, durant la seva pràctica, dia tras dia, no li anem assenyalant quines coses fa malament, quines coses fa bé, quines coses ha de millorar, quan arribi el moment final en el que en aquella prova final, en aquell cas real, m'hagi de mostrar com fa aquell cosit, si no li he donat tot aquest feedback al llarg de la seva pràctica, no podrà saber si allò que estava practicant ho estava fent bé o no. Molt sensuradament no l'estudiant podria dir vale, sí, ja ho sé fer, ho faig perfectament, arribaré a l'examen i ho faré perfecte. Si no té aquest acompanyament i aquest feedback continu, arribarà a la prova final i no ho sabrà fer correctament, possiblement, o possiblement no. Però la idea una mica és que si nosaltres oferim una avaluació contínua i a temps perquè els estudiants vagin sumant i vagin realment aplicant tots els seus aprenentatges en cadascuna de les pràctiques que anem fent al llarg del curs, potser no estem enriquint tot el que podríem el seu procés d'aprenentatge, d'acord? Per això diem que el motor de l'aprenentatge és l'activitat de l'estudiant i, molt important, el feedback que nosaltres els hi podem proporcionar. El tema de quin feedback oferir, no? Si qualitatiu, si quantitatiu, bé, l'altre dia també sentia el webinari aquest al que feia referència al Tarek del doctor Esteve i comentaven que moltes vegades els estudiants l'únic que volen és la qualificació numèrica, no? Però què passa? Si només oferim aquesta qualificació i amb molta raó els estudiants ens poden dir bueno, i per què tinc un 8 en comptes d'un 10, no? Si jo creia que l'havia fet perfecte. Doncs i li haurem de donar aquestes explicacions, que seria aquesta part qualitativa de l'avaluació. Però és possible que si li donem les dues qualificacions al mateix temps, l'estudiant només es fixi en la part numèrica i deixi de banda aquella part qualitativa. Llavors, això també em va fer pensar que potser podem provar d'en algunes activitats donar un feedback complet en el sentit que sigui qualitatiu i quantitatiu, però en altres potser ens hem de basar únicament en un feedback que sigui qualitatiu per d'alguna manera forçar que l'estudiant es fixi realment en quines coses li estem dient que pot millorar, que ha fet perfectament o que haurà de millorar, no?
Llavors, en aquest sentit, el feedback és or per l'aprenentatge de l'estudiant i segur que esteu d'acord amb mi en aquesta afirmació. Això de l'avaluació també ens fa pensar, bueno, però és que potser tinc una assignatura de 80 estudiants. Bé, sabeu que teniu eines del campus virtual que us permeten fer rúbriques i guies, i aquestes rúbriques i guies us poden ajudar a que aquesta avaluació completa, qualitativa i quantitativa, sigui més àgil, no? Perquè en cadascun dels indicadors tu tens una descripció del que vols dir amb aquella puntuació i això pot ajudar molt a l'estudiant a entendre el perquè d'aquella nota i agilitza molt la vostra tasca com a docent. Llavors, amb això vull dir que, tot i que tinguem molts estudiants, hi ha moltes eines que podem fer servir per poder oferir, si més no, doncs un feedback de qualitat als nostres estudiants. D'acord? Després, pel que fa a les activitats, també la diversitat fa la riquesa. És important que les activitats estiguin ben definides, tinguin una bona descripció perquè els estudiants no tinguin moltes preguntes, no? Que sempre surten algunes, però per evitar el màxim possible que tinguin dubtes. També hem de pensar i hem de vetllar per l'accessibilitat digital de tothom, d'acord? Llavors, no només de les persones amb discapacitat, sinó que hem de pensar pues, que hi ha persones que ho entenen tot millor mitjançant un vídeo, altres que ho volen tot en format text i d'altres que amb una imatge ho tenen tot claríssim, no? Llavors, la riquesa o la diversitat d'aquest tipus de suports, podríem dir, farà que ens moldegem una miqueta a tots els nostres estudiants. Després, també el que comentava lligat amb l'avaluació, podem utilitzar rúbriques i podem utilitzar guies. I, de fet, és una molt bona estratègia perquè així també, d'alguna manera, compartim amb els estudiants abans de que realitzin l'activitat quins són els criteris que farem servir per avaluar la seva activitat. D'acord? I això també els encoratja i els fa partícips del seu procés d'aprenentatge pel fet que es poden fer prèviament una autoavaluació amb aquells criteris que nosaltres estem compartint. El tema del feedback ja ho hem comentat i després també referint-nos al tipus d'avaluació que podem fer, crec que ara també més que mai és molt interessant que utilitzem altres mètodes d'avaluació com podria ser l'autoavaluació, la coavaluació mitjançant eines del campus virtual. El fet de que en un mateix grup els estudiants s'avaluïn entre ells, fer activitats en equip i també fer activitats que siguin molt significatives, no? Que fins i tot puguin partir de casos reals. Com us dic, eines tenim moltes i segur que buscant a la nostra wiki de documentació sobre el campus virtual trobeu molta informació sobre els tallers, per exemple, per fer coavaluacions o per l'ús de qüestionari com a activitat d'autoavaluació, d'acord? L'únic que potser us volem mostrar a través d'aquest webinari és un replantejament de tot allò que ja veníem fent per poder-ho portar també a la virtualitat, d'acord? També el fet de començar per activitats que siguin de complexitat més baixa i anar augmentant a mesura que anem avançant i també, per què no, fer activitats que traspassin l'aula virtual. Ara que ja no tenim la presencialitat, que potser era l'altre lloc on podíem fer activitats, podem utilitzar les xarxes socials per fer activitats, podem utilitzar blogs, podem utilitzar moltes altres eines 2.0 que podem trobar a la xarxa. Respecte a les activitats, una cosa també molt important és la sobrecàrrega. Penseu que perquè estiguin virtualment no implica que haguem de vassallar amb un munt d'activitats, no? Sinó que simplement potser hem d'intentar abarcar únicament el temps que tindríem de docència presencial, no? Ara, per exemple, si avui tinguéssim classe de 10 a 12, potser la primera mitja hora faríem una videoconferència, us explicaria una miqueta què farem amb la sessió d'avui, us mostraria potser alguns recursos
I a mesura que avanço en una breu explicació del contingut d'aquell tema o d'aquella setmana, us proposo fer un qüestionari en línia per veure si m'esteu seguint una miqueta en la meva explicació. Després, potser us puc deixar una activitat que seria la típica activitat d'aula, no? Que faríem de, vinga, reuniu-se un moment en parelles i penseu en tres objectius per a aquesta unitat didàctica. Ara m'ho invento, no? Això ho faran durant el temps d'aquelles dues hores que jo tinc al calendari que tinc classe amb ells, no? Si passem d'aquelles dues hores, invadirem la franja horària d'una altra assignatura i, per tant, agobiarem de feina els nostres estudiants. I això, que sapigueu que també pot ser una causa d'abandonament. No només el fet de que no s'enganxin al principi, sinó que també la quantitat de feina que els hi arribi de cop sigui tanta que no es vegin amb cor de superar-la, no? Llavors, tindre en compte aquesta sobrecàrrega també de feina és molt important. Val? Després, pel que fa als recursos, ja us ho comentava abans amb el tema de la planificació inversa, no cal que nosaltres creem continguts constantment, sinó que siguem aquesta figura de curador de contingut, que al final és reaprofitar tot allò que tinc al meu abast. També, evidentment, que sapigueu que teniu tots el CRAI a casa a través del Savidi, però també que tenen el seu catàleg obert i pots fer la reserva de llibres o documentació a distància sense cap problema, que és molt interessant i que després veurem amb l'exemple, val? I que també tenim molts recursos a la xarxa que ens poden ser de gran utilitat ara en formats com vídeo o imatges interactives, no? Una mica per suplir aquesta presencialitat que teníem on nosaltres gesticulàvem i explicàvem i tal, potser també ens interessa donar una mica la volta a les nostres magistrals i oferir als estudiants petits vídeos. Val? També, evidentment, diversificar en el tipus de recursos i, evidentment, també vetllar per l'accessibilitat digital de tothom. El tema de les presentacions PowerPoints ja ho hem assenyalat moltes vegades, però les presentacions PowerPoints que nosaltres fem, si no les acompanyem del nostre discurs, no les considerem un recurs d'aprenentatge, d'acord? També per això teniu a la vostra disposició guies que vam preparar durant el confinament respecte a algunes eines que us poden ajudar a fer aquestes captures de pantalla presentant continguts o presentant una presentació PowerPoint inserint el vostre discurs. Molt bé, i ja anant acabant, com acompanyem nosaltres a l'estudiant al llarg de tot aquest procés d'aprenentatge, al llarg de tota aquesta experiència que hem dissenyat per ells, i és, o pot ser, de dues maneres, no? Tant de manera síncrona com de manera asíncrona. De manera síncrona, evidentment, seria a través de videoconferències, que, com ja sabeu, no recomanem que siguin més de 30-45 minuts, evidentment pels pics d'atenció que tenim i aspectes d'aquest tipus. I perquè tampoc no volem que la videoconferència es converteixi en la classe magistral o la substitució de la presencialitat, d'acord? És cert que hi ha molts estudiants que ho demanen, que potser tu els hi planteges que hagin de consultar els materials de l'assignatura per després comentar-ho obertament en una sessió de videoconferència per resolució de dubtes, no? Amb la idea de que sigui més dinàmica i més participativa, però ens trobem que els estudiants ens demanen que els hi expliquem la matèria. Penseu que ells tampoc no estan acostumats a aquesta situació, que ells, de fet, el que volien era una docència presencial, que, per tant, venien a estudiar a la nostra universitat, però que, donades les circumstàncies, doncs ens hem d'adaptar, no? Però això no implica que també és un procés d'aprenentatge per a ells i que, evidentment, amb la nostra
amb el nostre nou canvi, no, de modalitat, o amb la nostra, el nostre redisseny de l'assignatura, podem ajudar-los a que s'empoderin del seu procés d'aprenentatge, eh? Que en definitiva és això. Estem acostumats potser a ser agents més passius en els processos d'aprenentatge i hem de fer aquest salt a l'acció i a ser més participatius, d'acord? Això pel que fa a la part síncrona. I després tenim la part asíncrona, que ho podríem fer a través dels fòrums que tenim per defecte a l'aula virtual, que serien el taulell d'avisos i notícies i el fòrum de dubtes, on, després també veureu l'exemple, la idea és que puguem tindre una comunicació fluida amb els estudiants, no? Que a través de curts missatges en aquests fòrums puguem incentivar la seva participació, els hi puguem recordar esdeveniments propers, puguem comentar algun fet d'actualitat que tingui relació amb la nostra assignatura, fem la resolució de dubtes allí perquè així d'alguna manera queden registrats i tots els estudiants els poden consultar en qualsevol moment. I fins i tot ara teniu bueno, de fet ja la teníeu, l'opció de poder planificar aquests missatges, no? I per tant, això us facilitarà molt la vostra tasca de planificació, que dèiem al principi, no? Si jo sé que vull missatge cada setmana als meus estudiants informant de les activitats que durem a terme durant aquella setmana, ja ho puc deixar planificat des del primer dia de classe o fins i tot des de unes setmanes abans quan estic preparant l'assignatura, no? I això ho veurem per a tots aquells que no ho sabíeu, que no ho sapigueu. I és una opció molt, molt útil. Val? Això també ens dona peu a que, com dèiem també al principi, si ja ho teníem planificat i finalment hem de fer qualsevol modificació, aquest text sempre es pot modificar en qualsevol moment. D'acord? Llavors, bé, és feina que tenim feta, d'alguna manera. Val? Molt bé. Això també, una part molt important de la comunicació, sobretot de la asíncrona, és que potser també us pot ajudar a planificar-vos quines estones estareu pendents de resolució de dubtes, no? Per exemple, si pensem en la situació actual en la que de 10 a 12 tinc classe, doncs jo, tot i que els he dit als estudiants que han de realitzar un treball en grup o estan debatint en petits grups algunes activitats que m'entregaran al cap de 15 dies, jo estic igualment disponible a la sala de Teams del grup per si algú m'ha de fer alguna pregunta, ho pugui fer de manera síncrona. Val? O sigui, hem de combinar les dues també. En qualsevol cas, tenim la síncrona en què la tindrem sempre i la síncrona, sí, i la síncrona que la tenim justament en les franges horàries en les que tenim docència. Val? Vale. I per últim, volíem comentar també alguns aspectes de coordinació, no? o de planificació també que s'han de tindre en compte, que ja hem dit al llarg de la presentació, i seria el tema de la quantitat de lliuraments que han de fer els estudiants, no? Ull amb la sobrecàrrega de treball. Potser també us pot ajudar el fet de que tots els lliuraments de les activitats que feu durant aquella setmana es facin en un dia concret. Potser us ajuda a vosaltres, però també pot ajudar als estudiants per replanificar-se o tornar-se a planificar de nou la següent setmana. Després també, molt important això de que feu les classes síncrones en les franges horàries que teniu marcades al calendari, no? Seguint l'horari. I després, també, que per si no les teníeu i creieu que pot ser d'utilitat per la vostra titulació, podeu demanar que us creem, de fet, nosaltres des del Servei de Recursos Educatius, una aula general amb tots els estudiants d'aquella titulació, on pugueu compartir amb ells informació, de caire més general, o fins i tot si us interessés fer una aula de coordinació docent per si voleu fer algun projecte conjunt
entre diversos professors de la mateixa titulació o similar, també podeu fer o potser també podeu tindre a la vostra disposició una aula de coordinació docent, d'acord? On només estigueu al PDI d'aquella titulació, val? Això són algunes de les idees que hem extret del model de virtualització una mica portant-ho al terreny en el que ens trobem ara, no? A la situació actual d'aquesta docència virtual híbrida tan canviant que en la que ens trobem ara, no? I ara sí, passem a veure l'aula virtual d'exemple. Pels que ja vau participar en el webinari del model de virtualització de la URB, segur que ja teniu en ment com era aquella aula. Era una aula estàndard, que com ja us comentava abans, és la mateixa per totes les assignatures de la mateixa titulació. És una aula que en un primer moment es pacta, no? I es decideix quines coses tindrà i quines coses no es tindrà, però ara mateix no ens trobem en aquesta situació. Ara mateix ens hem vist forçats a dur a terme una docència virtual i el que volem mostrar-vos amb aquest exemple és algunes idees que us poden ajudar a tindre l'aula més ordenada i, en definitiva, més clara per a l'estudiant, d'acord? No sé si voleu fer alguna pregunta abans de que continuï. Tarek, no sé si hi ha alguna pregunta al chat abans de començar amb l'exemple o si vols afegir alguna cosa. No, està tot clar. Pel chat, de moment, cap pregunta. Endavant, Tània. Genial, perfecte. Doncs bé, el que us deia, no? Ara mateix, tots a les vostres assignatures teniu el bloc de Teams. Suposo que ja tots heu experimentat amb ell, però si no, us faig un petit incís. Ara vosaltres disposeu d'una sala de videoconferències de grup on només pot participar els membres d'aquest grup, els participants que hi formen part de la vostra assignatura, i allí queda registrat tot el fil de videoconferències, de sessions, de chats que feu amb els vostres estudiants. És una eina realment útil per la situació en la que ens trobem. I després teniu l'apartat de stream, que és on es guarden els enregistraments d'aquestes sessions que aneu enregistrant. Val? Però bé, deixant de banda aquest bloc, que potser és el que més crida l'atenció i la novetat així més diferent que tenim actualment, anirem pas per pas a veure aquesta aula d'exemple. Com en l'altre cas, com en el cas de l'aula del model de virtualització de la URB, l'aula es compon de dues parts principalment. La primera part és la part general, que és aquesta que veieu ara en pantalla, i la segona part seria la part de les seccions o temes, d'acord, que poden ser més similars o més diferents, depèn, però que al final recullen una mica tots els recursos d'aprenentatge. Val? Començarem per l'estructura dels temes. En el cas del model de virtualització de la URB, nosaltres plantejàvem una divisió de recursos per temes, no? on oferim un primer apartat on tenim els conceptes claus que els podem mostrar mitjançant un vídeo. Després tenim un apartat amb els materials i els recursos d'estudi i després un apartat on tenim les activitats d'aprenentatge o autoaprenentatge. Val? Ara, en el model amb l'aula exemple del model híbrid, podem aplicar exactament el mateix. L'únic que us volem dir aquí és que no necessàriament heu de fer servir un llibre com a eina o recurs per mostrar el material d'estudi als vostres estudiants, sinó que si us sentiu més còmodes fent servir un dossier en format PDF o necessiteu compartir amb els vostres estudiants un format Word perquè teniu la idea de que els estudiants ho descarreguin i puguin afegir notes. El que vulgueu. La idea és que les vostres aules estiguin ordenades i que els estudiants
amb un simple cop d'ull puguin dir, vale, aquesta setmana del 18 al 25 d'octubre sé que he de repassar aquest material i sé que després tinc aquestes activitats. Val? Que ja després el docent em dirà en quin moment les he de fer, les he de lliurar, etc. No? I que fins i tot aquí, amb la descripció que estic oferint, ja dono aquesta informació als estudiants. Però bé, la idea és que estigui ordenat. Val? Si nosaltres tenim una aula virtual que en el tema 1 tenim un munt de PDFs o un munt de PowerPoints sense una descripció, sense un títol que em digui de què va això, és molt probable que els meus estudiants es perdin. Val? Ja veieu que és simple, posant algunes etiquetes, l'aspecte de l'aula ja es veu molt diferent. Val? Llavors, bé, seria això, que en aquesta assignatura hem apostat per dividir les seccions o temes per setmanes, que és un format de visualització del curs que també podeu aplicar a les vostres aules i que, en definitiva, el que em mostra és, setmana a setmana, què hauré de fer. Hem vist la part de recursos, que ja us dic, ho podem posar en un format llibre perquè m'agrada o m'interessa que ho vegin per pàgines. Ho puc ficar en un format PDF perquè m'interessa que s'ho puguin, descarregar, tot i que el llibre també ho poden fer, o en format el que sigui, o pàgina, no? En aquest tema també tenim pàgina. El que sigui, la idea és que estigui ordenat. I després tenim un altre apartat on tenim la part d'avaluació o d'avaluació contínua o de seguiment que farà que l'estudiant vagi aprenent, no? Recordem que el motor d'aprenentatge és l'activitat de l'estudiant i aquí pues, obtén per que després de veure els recursos d'aprenentatge o després de la nostra presentació per videoconferència d'aquell dia, els estudiants han de fer aquest petit qüestionari de seguiment. Val? És un petit qüestionari que poden fer tantes vegades com vulguin. Això ja ho sabem, no? Que el que li permet és veure en un cop d'ull, en finalitzar, doncs, com ha anat, si estic assolint els continguts o no. I després, també, per què no, podem fer servir aquestes activitats d'aula. En aquest cas, faig servir una tasca, però podria ser un debat o podria ser qualsevol altre recurs, perquè en el moment en què jo faig la videoconferència, els hi dic, vinga, doncs ara us he plantejat aquesta activitat, que la trobareu en la secció d'aquesta setmana, on m'heu de redactar tres objectius. Doncs tots els estudiants poden vindre aquí, que és la seva aula de referència, poden llegir la descripció d'aquesta activitat, ara mateix no he posat res, i me poden fer aquí lliurement, en aquell mateix dia, una hora després, l'activitat que han estat realitzant. D'acord? Fins i tot em puc deixar un temps de marge per jo, com a docent, poder-ho mirar i poder fer un breu tancament, també per videoconferència, per Teams, no? Comentant pues, els aspectes que m'han cridat més l'atenció, els errors més comuns, exemples de bones pràctiques. Bé, la idea és que els estudiants, que tant els estudiants com vosaltres us sentiu còmodes amb el vostre model d'aula virtual, d'acord? Ja torno a repetir que és només un exemple i que vosaltres al final sou els que coneixeu la vostra matèria i els que coneixeu els vostres estudiants i per tant sabeu quines coses us poden funcionar i quines no. També una altra cosa que em va comentar arrel d'un tiquet del suport que us fem és que hi havia una docent que comentava, no? I com puc fer una activitat que sigui d'alguna manera síncrona, no? O que jo en qualsevol moment pugui dir, vinga, nois, contesteu-me aquestes preguntes mentre pujo aquesta presentació per veure si tot el que hem treballat fins ara us ha quedat clar. I tant que sí, ho podem fer. Mentre nosaltres estem fent el Teams o mentre els estudiants estan accedint a la nostra videoconferència via Teams,
al mateix temps poden tindre el campus virtual i poden estar clicant o fent un qüestionari, una consulta, poden fins i tot accedir a algun recurs extern d'aquests que a vegades fem servir, el Socrative o el quiz o algun d'aquests, no?, que són potser una mica més interactius i dinàmics per fer preguntes. La idea és que això, que us sentiu còmodes i que dintre de totes les eines que ens ofereix el campus virtual ens demaneu assessorament o investigueu quines us poden ajudar per dinamitzar també aquestes sessions síncrones a distància que feu amb els estudiants, d'acord? Bé, tampoc no em vull estendre massa, us he ficat aquí alguns exemples. També us posaré aquesta aula en obert per si voleu accedir, igual que ho vam fer amb l'altre. Però la idea és que l'aula estigui ben ordenada. No diem que no presenteu PDFs, no diem que no compartiu enllaços d'interès, vídeos, no? Simplement que estiguin ordenats. I després també, i ho hem ficat a banda, però també ho podríeu ficar al llarg de cada setmana o al llarg de cada tema, com ho tingueu organitzat. El tema de les activitats d'acció. Més que res ho hem ficat així per no confondre's amb les activitats d'aula que us comentava, no? Que aquestes activitats d'aula podrien ser vinculades a les videoconferències que anem fent, però que després, al llarg de tot el curs, imagineu que fan un projecte, no? Llavors, doncs aquests lliuraments del projecte, que potser no tenen a veure amb un tema concret o amb una sessió concreta, els tenim en aquesta secció final on tenen tota la informació de quina activitat s'està demanant, els seus objectius, la seva descripció, el tipus de lliurament, etcètera, etcètera. D'acord? No és més que això. I després, el tema de l'examen, que com que tampoc no sabem com serà, doncs potser el podem deixar així planificat per després també tindre la nostra rúbrica d'avaluació ben configurada i deixar-ho en dos formats. En el format tasca, per si el faig presencial, poder-li anotar aquí la nota a l'estudiant, o per si faig una prova de coneixements a distància amb tipus tasca, o puc ja planificar o preveure que faré un tipus test mitjançant l'eina qüestionari i posar-la aquí. Val? Això més que res ho hem posat pel tema del llibre de qualificacions. Recordeu que el llibre de qualificacions és una eina també que ens serveix tant a docents com a estudiants per fer una mica del seguiment de tot el que hem fet fins ara, d'acord? Bé, això pel que fa als temes o seccions. Recordeu que també tenim aquest espai general, val? En el que trobem una informació clara de qui és el docent responsable d'aquesta assignatura. Podem posar un vídeo de presentació, sobretot ara que hem iniciat la docència i no ens hem vist les cares amb els nostres estudiants, per trencar una mica la fredor d'aquest procés. Després tenim un apartat de comunicació asíncron, que serien els taulers, tauler d'avisos i notícies i el fòrum de dubtes. I com us comentava, del tauler d'avisos i notícies o de qualsevol fòrum, però us ho mostro aquí perquè és el canal que recordeu que teniu com a docents i que arriba a còpia al correu dels nostres estudiants, el tema de temporitzar els missatges, val? Aquest, per exemple, ja s'ha publicat, però aquest el tinc aquí en reserva, el vaig escriure i el vaig temporitzar perquè la setmana que ve es publiqui tal dia a tal hora, no? En tot moment jo ho puc editar i en el període de visualització puc decidir de quan a quan es pot veure. Amb l'inici és suficient, val? Per si algú no ho sabia, és superútil. Vale. Salir. Vale. Després de l'apartat de comunicació tenim l'apartat d'informació general. A l'apartat d'informació general nosaltres proposem que compartiu amb els estudiants la planificació que teniu de l'assignatura. Aquesta planificació pot ser de moltes maneres, pot tindre molts formats, però potser us ajuda a tindre un exemple d'aquest, que és el que nosaltres fem servir en el model de virtualització de la URB, que el que mostra principalment és què farem cada setmana
quin tema o bloc temàtic estem treballant, si farem sessió de videoconferència o no farem sessió de videoconferència, no? Penseu que no perquè tinguem docència de 10 a 12 ens hem de veure de 10 a 12. Vull dir, potser aquella setmana ens interessa que els estudiants facin un treball autònom perquè els hem encomanat una tasca que requereix de més hores de feina i, per tant, en aquella franja horària no farem sessió de videoconferència, però la següent setmana potser sí que la farem, no? Pues és una mica planificar-ho d'aquesta manera, deixar constància de què farem i quan ho farem. Després, en el cas de que puguem anar a l'aula, que seria tot un regal, també podrem planificar on ens trobem i en quin moment, i fins i tot quin grup, no? També tenim a la universitat experiències de docents que fan desdoblament de grup, no? I uns van presencials i d'altres ho segueixen per streaming de manera virtual. Doncs aquí podem indicar quin grup ha d'anar presencial i quin grup ho farà en un altre moment. També quines activitats s'espera que facin en aquella setmana o quines activitats introduirem, el pes que tenen a la nota i la data de lliurament. Val? És una idea. És possible que vosaltres ho tingueu en format llista o és possible que vosaltres ho poseu directament al vostre calendari d'aula, que també és una molt bona eina per totes aquestes activitats que nosaltres recollim aquí, amb data i hora, les recollim també en aquest calendari. Aquest calendari, al final, ens ofereix informació molt clara i que, fins i tot, si tenen baixada al mòbil l'aplicació del campus virtual, els hi apareix un missatge dels esdeveniments propers, no? Igual que ens arriba un WhatsApp, els hi arriba una notificació dels esdeveniments propers. I això també ajuda molt a l'estudiant a organitzar-se. Val? Això respecte a la planificació. Com us dic, pot ser una planificació compartida amb els estudiants o pot ser una planificació interna. De fet, el que sí que creiem que és important és que la feu, no? Si la compartiu o no ja és decisió vostra, però que la feu us ajudarà molt després en el fet aquest de si hi ha canvis sobtats, si podem tornar a les aules o si ens hem de quedar a casa, no? Per un proper confinament o el que sigui. Però és important fer-la. Després, també, és interessant compartir amb els estudiants com serà l'avaluació. Nosaltres ho recollim així en una pagineta on creiem que queda prou clar, però, de fet, si del llibre de qualificacions, aquesta informació ja la tenim recollida allí. D'acord? Recordeu que a través de categories i elements podeu definir els pesos de les diverses activitats que teniu. I això els estudiants ho poden veure. Poden veure com quin percentatge té cadascuna de les activitats si els hi deixem disponible. Val? Llavors, bueno, hi ha coses que es poden suplir amb altres recursos, veieu, eh? El tema de la planificació, podem utilitzar el calendari per complementar o podem no publicar la planificació. Depèn una mica de les vostres necessitats. Val? Després també, altres eines que us poden servir és l'eina d'assistència, que no és el mateix que el registre aquest que fem servir per fer el seguiment de la Covid, no? Aquest codi que feu servir quan aneu presencialment a la facultat, que heu d'escanejar un codi QR per deixar constància de que heu estat en aquell moment en aquella aula presencialment, no? Sinó que això, al final, el que ens aporta és poder fer un registre de l'assistència que hem tingut a la videoconferència, de la participació, no? Si nosaltres considerem o volem donar una puntuació, encara que sigui mínima, al fet de que els estudiants participin a les sales de videoconferència, perquè realment són sessions de debat o són sessions de resolució de dubtes i creiem que és interessant i li volem donar una puntuació, aquesta eina ens permet associar una puntuació a aquesta assistència, no? Llavors, és una manera de recollir-ho. I
Bé, de l'assistència és això, que si la voleu puntuar o si voleu que tingui algun pes, pues, ho podeu recollir a través d'aquesta eina. Després també aquí a l'apartat general també incorporem aquesta activitat introductòria, que era una mica la que ajuda a enganxar els estudiants, a fer que participin la primera vegada i bé, proposem que sigui una activitat pues, senzilla, que pot ser dintre del campus virtual o pot ser a través de xarxes socials, no? Com hem dit, i que fa una mica d'engagement dels estudiants a l'assignatura. Després, altres aspectes que podem tindre en compte a l'hora de planificar la nostra assignatura és el fet de com farem el seguiment. Recordeu també que en altres ocasions hem parlat del seguiment de la compleció, que serien aquests quadrets que apareixen al costat de les tasques o de les activitats, val? De les que, si voleu saber més, també divendres tenim un webinari precisament sobre això, sobre el seguiment de l'estudiant. I també tot el tema de l'ús del calendari, de l'ús de les qualificacions, tot això farà que la nostra aula virtual sigui més completa, tingui molta més informació, sigui més rica i ajudi els nostres estudiants a situar-se i a nosaltres a seguir amb més facilitat aquest curs tan excepcional, no? No sé si, Tarek, si estàs encara, crec que no, perquè ja és la una i tenies un altre webinar, però no sé si teniu algun dubte, si voleu obrir el vostre micro i comentar alguna cosa respecte a això. Vaig a veure si dieu alguna cosa pel xat. A veure... Ara ve que està l'Andreu. Bé, doncs, si ningú té res a comentar, espero que aquest webinari us ha ajudat una miqueta per la vostra assignatura, que d'alguna manera... no sé, us hagi sigut d'interès i que, sisplau, si necessiteu assessorament, si teniu dubtes de com plantejar alguna activitat perquè no sabeu ben bé quina eina fer servir o si teniu inquietuds sobre alguna eina, us animem a que us poseu en contacte amb nosaltres o que aneu directament a veure tota la documentació que tenim recollida a la nostra wiki, que... També, per si no sabeu com accedir, ho repasso en un momentet. Seria a través del menú Ajuda, Activitat docent a distància o manuals d'ús, el que voleu. Aquí entreu directament a la nostra wiki de documentació i teniu molta informació recollida per temes, per preguntes... Teniu aquí les guies que vam preparar ad hoc durant el confinament i també podeu fer servir el cercador si voleu buscar documentació respecte, per exemple, a l'eina assistència. No? Per exemple, ara que era una de les que havíem parlat. I res més, recordeu de fer l'enquesta de satisfacció, que la teniu a l'espai de Webinaristat. També teniu allí la presentació que hem fet servir. D'acord? I res més. Moltes gràcies a tots per la vostra assistència.